hi ha homes que estimen a les dones. Més que res ho dic per contrarrestar l'afirmació del llibre suec de l'escriptor Stieg Larsson, Els homes que no estimaven a les dones. Però per a bé, també hi ha dones que no estimen els homes. Em refereixo a dones que no estimen els homes que estimen a les dones. Hi ha homes i dones que no estimen. I hi ha un clam que fa remor. Això no és estimar. I què és estimar? La resposta esdevé més amable a mida que les generacions es renoven. I finalment s'arribarà a una gran resposta necessària i compartida. Restless souls are left undone. Hearts are burning, unpredictable.